Mou-te pels Kids, Nexa Fundació. Doncs jo surto d'aquí molt més content del que havia entrat. És un gust. A mi m'agraden molt els nens, en general, els nens. I veure-us com esteu, com feu les coses aquí, la vostra actitud, el supercoratge que teniu, és una lliçó. I hi tornarem un altre dia, no? Doncs us animo a tots, des d'aquí, a que compreu el calendari de l'any 2020. No? És 2020? Perdona. Doncs això, compreu el calendari, per favor, perquè aquests nens es mereixen tot. De veritat.